el que ens va motivar a ser un far detector doncs va ser que primer de tot vam trobar que era una molt bona iniciativa, perquè és un sector que està com molt descuidat i aquí a la nostra botiga veiem molta gent gran que venen, que es coneixen de tota la vida i a vegades s'han quedat sols o molta gent que no saben també les ajudes que poden tenir o no gosen demanar tampoc. I bueno, vam pensar que era això, doncs una molt bona iniciativa per si podíem ajudar a portar una neta sorra, doncs ens va semblar que estava molt bé i no vam dubtar-ho, vaja, de seguida ho vam voler fer. Bé, em sembla molt interessant que el veïnatge faci detecció de vulnerabilitats de persones grans, perquè normalment és un col·lectiu que nosaltres el tractem bastant aquí a l'òptica i sol ser gent que passa molt inadvertida, són una mica invisibles. Després, aquesta detecció és importantíssima perquè sol ser gent que poques vegades expressa el que sent o simplement entren en un estat com molt d'apatia i de poca comunicació. Després d'això, si no es detecta, sol passar bastant inadvertit. A les òptiques, a una fleca, a una farmàcia, aquest tipus de col·lectiu, o fins i tot amb els veïns, aquest tipus de col·lectiu se sol obrir més perquè dona més peu a comunicar-se i bé, crec que és importantíssima aquesta detecció.